com dèiem, anem per part. Riqui, ens hem quedat aquí amb alguna pregunta encara pel Jerome. Bueno, ens hem quedat aquí amb l'alumne d'aquest col·legi, d'aquest institut, vaja, que farà el test que, doncs, rigorosament han de passar tots els nostres convidats, i Jerome Fernández, doncs, també l'haurà de passar. No s'escapa. No s'escapa. Com et dius? Laura. Laura, com va el curs? Bé. Sí? Sí. Estupendo, ens alegra moltíssim. Tens preparades aquestes preguntes, Jerome? Preguntes aquello ràpides, respuestas ràpides, i allò pim-pam fuego, si puedo. Sí, vinga. Quin ha estat el moment més important de la teva carrera esportiva? Bueno, no, pero hay uno que es mi favorito, que ha sido el de campeón de Europa con el Barça, porque siempre había soñado jugar en el Barça y ser campeón de Europa, y bueno, ha sido un día especial para mí. Contra quin equip li faria il·lusió jugar una final? ¿De Campeons o...? Sí. De Europa, por ejemplo. Una final. Montpellier, Bueno, el Montpellier o, no sé, el Ciudad Real otra vez. Da un poco de rabia al Ciudad Real, ¿no? Porque está un poco construido a golpe de talonario, mucho dinero, ¿no? Sí, un bueno, poco como el Chelsea, ¿no? Sí, exactamente, pero hay otros equipos también que pagan bien, pero que no consiguen llegar a este nivel, y bueno, yo creo que tener buenos jugadores es una cosa, pero luego tienes que tener otra cosa para ganar títulos. Molt bé, què més? Quina ha sigut la quantitat màxima de gols que has fet en un any? ¿En un año? ¿Te acuerdas? Máximo de goles. Máximo de goles. No sé, el club junto a la selección podría ser unos 250 por ahí. Hòstia, más que tú. Sí, bastante más que tú. Des de quan vas tenir la idea de jugar a handball? Bueno, la idea no ha sido una idea. Lo que pasa es que mis padres jugaban al balonmano los dos, y claro, pues me trajeron al pabellón y empecé a jugar solo a los 3 años, y cuando pude empezar a jugar con niños de mi edad, pues empecé a jugar. Un hobby apart del handball? Muchos. Videojuegos, otros deportes. Videojuegos, eso me interesa. Videojuegos. Sí. ¿PlayStation? O... PlayStation portable. ¿PlayStation 2? NBA Live. Sí, pero ya he dejado porque en casa no puedo jugar mucho. Pero la portátil sí que la llevo, y así puedo jugar en el hotel o... ¿Cuál sería el último juego que has adquirido? El Tiger Woods. Tiger Woods. Sí, porque me encanta el golf, pero ahora como me molesta la espalda, pues no puedo practicar. Ja. Per tant, jugar a la PlayStation portàtil està bé. Por eso. ¿Qué més? Un lloc preferit per realitzar un partit? ¿Un juego? Un sitio. Un sitio. Preferido para hacer un partido. Una ciudad o... Ciudad, cancha. Bueno, el París-Bercy está bien porque hay mucha gente que cabe en el pabellón, y hay 17.000 personas, creo. Y bueno, sí. El teu prototipus ideal de noia? Tienes que decir que es Stephanie, ¿no? ¿Se llama Stephanie? Sí, sí, tengo un prototipo. A ver, la mujer que me gusta es una mujer alta, por lo menos 1,80 m, más o menos rubia, y delgadita. ¿Y alguna a la sala? Sí, ¿hay alguna en la sala que reúna estas condiciones? De 1,80 no creo. És una xica mitjacat jo. Sí, però tu no seria el cas. Què més? Una beguda preferida? Una bebida preferida. Bueno, no lo sé, el agua. I la última? Com jo. Quin cotxe voldries tenir, o quin cotxe tens? ¿Cuál me gustaría? El Porsche Cayenne. Mira, a tu també t'agraden els Porsche, A mi també. Sí? Sí, però de moment m'hauré de conformar amb que el Jerome Fernández em porti a donar una volta si el té. Gràcies, un aplaudiment per ella. Per cert, Edu Polo, molt ràpidament, però és que ara parlant d'aquest partit contra el Portland, va haver-hi una caravana per l'últim partit del Barça de futbol en aquest cas. Em sembla que amb l'handbol passa una cosa similar, o no? S'està preparant, bueno, ja està preparada una caravana per anar amb l'equip d'handbol a Pamplona, juga el dissabte 25 de febrer, juga a 1:45 de la tarda, la caravana de l'handbol ja està feta, i ara s'està mirant de fer una caravana combinada, perquè hi ha caravana també pel Barça de futbol, que juga el mateix dia a la nit a Saragossa-Pamplona, hi ha 180 quilòmetres, potser hi ha una caravana combinada per anar a Pamplona a veure l'equip d'handbol,
tornar fins a Saragossa i veure l'equip de futbol i tornar a Barcelona. Però una individual per l'handbol hi haurà, y potser a més una combinada handbol-fútbol. Bueno, está bien que la gente os apoye, ¿no? Y os siga y vaya a los partidos. Es muy importante. Es lo más importante seguramente para un deportista. Tinc per aquí el Xavi Saissó, que ens parlarà de bàsquet. No sé si abans, però Xavi, ja per acomiadar el Jerón, ¿le vols fer alguna pregunta final? No, només desearte, Jerón, mucha suerte, porque la temporada va a ser dura. A ver si se recupera Barrufet, Peric ya está todo recuperado y ya por todas, ¿eh? Vale, gracias. Jerón Fernández, muchísimas gracias por estar aquí. Muchas gracias por... Buenas noches, un aplaudiment pel Jerón, sisplau. Un campió de tot, del món, d'Europa, i li falta aquesta medalla olímpica, que la pròxima vez vienes con medalla olímpica, ¿vale? La pròxima vez. Ojalà, ¿vale? Molt bé, el Jerón Fernández. Xavi, què ha passat aquí al bàsquet que has estat seguint? Crec que la Casballo no ha tingut molt bona sort, no? No, ha perdut la Casballo Girona 82-68 amb el Pamesa de València. La primera part ha anat bé, el primer partit de quarts de final, però la segona francament malament. 17 punts de Raúl López, 18 de McDonald, 11 de Germán Gabriel, però finalment la victòria del Pamesa de València davant a la Casballo de Girona. I la veritat és que ara s'està jugant el segon partit de quarts de final entre l'Unicaja i el Gran Canària, i de moment està guanyant 36-35 al conjunt de l'Unicaja. Un partit realment molt igualat aquest, l'ambient és molt gran. Demà, recordem, juguen els equips catalans, i la veritat és que hi ha algunes notícies, ràpidament les diré. A partir de les 2:15 juga la Penya contra el Tau. A la Penya Jesse Jau no jugarà, l'operaran dilluns d'una fascitis plantar, en tindrà entre 4 i 6 setmanes aproximadament, i després juguen el Madrid i el Barça, que és el gran partit a partir de les 9 de la nit. En el Barça la novetat d'Ed Cota, el fitxatge. El Barça ha arribat fa una hora i mitja aproximadament aquí a Madrid, i en el Madrid, atenció, Luis Bullock ha estat donat d'alta per jugar el partit. Té un problema de ruptura fibrilar, però veurem finalment com acaba tot això. Deixa'm que li pregunti una cosa a un amic vostre. A ver. Fernando Romay, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Qué tal? Te vimos muy bien en el comisario haciendo de malo, el otro día. Sí, según dicen mis hijos, es mi verdadero papel. O sea, cada vez que vienen que trae alguna suspensa me pongo así, sí. Y bailando también baila bien, ¿eh? Bailando, de malo, de todo, hacer de todo, Fernando, ¿eh? Chico, Hay que ganarse más las cosas. jornadas de alambre. A ti tú me vas a contar lo que es hacer de todo. No, exactamente, yo no voy a contar. Gracias, Fernando. Venga, gracias. El Saissó sempre té una bomba preparada quan ell. Sempre hi ha una sorpresa aquí preparada. Fernando Romay ha anat jo al comissari fent de dolent. Impressionant. Feia por, eh? Feia molta por. Xavi, parlem demà, seguim l'actualitat d'aquesta Copa del Rei i recorda el Fernando Romay. Molt bé, de la vostra part. Una abraçada, bona nit. Aviso a toda la población. Se busca nuevo Polo, visto por última vez en carretera desértica. Tiene 3 puertas, es de color rojo y circula sin conductor. En el momento de su desaparición, llevaba cierre centralizado con mando a distancia, elevalunas, dirección asistida, 4 airbags, alarma antirrobo. Valor estimado de 9.450 euros. Nuevo Polo Match. Se agradecerá cualquier pista o ayuda. Us esperem a Catalunya Wagen, a la zona franca, al carrer A número 51, i a la botiga Volkswagen, a Rambla Catalunya Diputació. Agrair a molta gent que aquest programa hagi estat possible. Per començar, l'Alfonso Ros, el Pere Bernal Júnior aquí a la part tècnica, la direcció de la Laura Martínez, l'ajuda a la producció de l'Albert Guimós, el Jordi Medrano, com sempre, des dels estudis de Ràdio Barcelona, i també més gent. Evidentment a tota la gent d'aquí, d'aquest institut secundari a la Ferreria de Montcada i Reixac, a l'Òscar, el cap d'estudis, a la Sílvia, i també al seu director, el senyor Josep Moura, que ens han posat les coses molt fàcils perquè això sortís, i naturalment el Jordi Climent, que en nom també de l'Ajuntament de Montcada i Reixac ha fet possible doncs, que la graderia fes escola un mes més aquí a Montcada i Reixac. Ha estat un plaer i tant de bo que puguem tornar ben aviat. Moltes gràcies a tots. Bona nit a tots, gràcies també, ja ho saben ells, a l'Ed Milson, al Gorka, al Jerón Fernández. La graderia tornarà demà amb graderia i amb bàsquet, amb aquest Barça Madrid. Gràcies, bona nit.